Fins a 8 músics tocant el seu instrument dalt de l'escenari fan que la formació Trencasons balli i faci ballar el públic que se'ls apropa a veure'ls. El violí i la flauta són els que marquen la personalitat i a peu de plaça el públic s'ho passa d'allò més bé. Això és el que va succeir la vigília de la Diada Nacional a la plaça de les Peixateries Velles de Reus. Els Trencasons van sortir a l'escenari just abans dels Ara Mateix. I els Ara Mateix, encapçalats pel Titot, van continuar la festa fins ben entrada la matinada. Una banda